No menjo ni carn ni peix, sí que menjo tot el que més, intento evitar, tampoc menjo cap derivat directe de la carn, greixos, cosas d'aquest estil. El veganismo es una filosofía de vida que se basa en el respeto hacia los animales sintientes. Consideramos que ya que tienen la misma capacidad de sentir placer, dolor, de amar, de llorar, de reír, merecen la misma consideración. Al final va haver un punt en què ja no em podia menjar un bistec sense tenir remordiments, amb la qual era l'opció més lògica. Desde que era muy pequeña ya tenía empatía con los animales y bueno, los sentía como iguales. A la meva carrera hem d'intentar veure els animals com un producte per obtenir més rendiment i més diners, i el benestar de l'animal és l'últim, i a mi això no m'agrada gens. Si los respetaba tanto y los quería tanto, era como contradictorio que los consumiera. M'havia d'obligar a menjar coses que ja no volia menjar-les. Llavors em costava molt alimentar-me i havia d'estar molta estona, no, a la taula. Jo en aquell moment vivia amb ma mare, amb la qual vaig haver de convèncer-la una mica de que era jo, res, no mentava. I a més jo en aquell moment feia el menjar a casa, amb la qual ma mare al final també va acabar sent vegetariana. Fa molt de mandra, sempre que compres algun menjar has de llegir tota la llista d'ingredients, perquè molts cops et posen greix de porc o greix de vaca. El principal problema són les proteïnes, perquè això sí que és el que s'obté principalment de la carn, però tampoc és cap problema. T'assegures de menjar moltes llenties, molts fruits secs. Quan s'acosta l'hivern tinc com uns remeis naturals d'unes pastilles que tenen bròcolis, vitamina C i així, llavors me premo una al dia com per fer una mica de reforç, ¿no? No, yo lo que pienso es que tanto si llevas una alimentación omnívora como una alimentación 100% vegetariana, si te gusta comerlo todo precocinado o de ciertas marcas en concreto, te va a resultar igual de caro. Clar, tot el que veus són les típiques pijades de seitans i tofus i històries així, però en realitat no és una cosa que faci falta. Si decideixes comprar menjar ecològic, sí que et surt una mica més car. En el cas meu dels ous, i això sí que és més car. Menjo el que vull, el que em ve de gust en aquell moment, no? I combinar-ho de la manera que a mi m'agrada. Va a càrrec de cadascú.